hermano con aguas de rufagadas agua murió la alegría tristeza siempre apareció cantica brollada brinda por el amor. Bon dia a tothom. Hem inaugurat amb la sala d'exposició una exposició especial. Enguany, la Coral La Lira de la Pobla fa 100 anys. 100 anys, ja sigui una persona física com una entitat, no els fa a tothom, ni es fan cada dia. Heu de pensar que moltes entitats doncs, no duren tants anys com aquesta. I per tant és un orgull de que poder presentar avui una exposició en la qual doncs, ja va marcat una miqueta tot el que s'ha fet durant aquests anys. Després el Fred ens farà 4-5 cèntims una mica del que s'ha fet i el que es vol fer també per commemorar aquests 100 anys. I bé, doncs aquí teniu una mostra amb aquestes fotografies i una mica tot el muntatge que han fet, que ha quedat molt bé, de veritat. Hem fet aquest aquí els, també per donar les flors, també tot ben muntat, fet un muntatge especial. Doncs bé, doncs donar-los les gràcies, no? I animar-vos també que durant uns quants anys més, si pot ser 100 anys més, segurament ja no hi serem cap dels que estem aquí, però bé, no patis l'esperança. No patis l'esperança, no patis l'esperança. Parla per tu. D'aquí 100 anys en tindrem uns quants més. Ara que amb el que s'allarga la vida ara, pues és a saber, no? Doncs bé, després d'aquestes bromes, doncs és veritat que és molt important, com us deia, que una entitat pugui fer 100 anys i a més continuï fent doncs, actes, com bé feu vosaltres, doncs, el que és el cantar, el que és les caramelles, els actes que es fan, que es feien també en els diferents barris. I bé, doncs, com us deia, animar-vos que ho continueu. Teniu ara la nova directora, que també dona joventut a l'empresa, no? Per tant, doncs, tot això vol dir que es va renovant i es va continuant. Res més, jo agrair-vos i que per molts anys puguem commemorar doncs, centenaris com aquests i endavant. No? Molt bé, Freddy, tot teu. Va, molt bé. Bé, aquí hem de donar les gràcies a la Federació de Cors de Cove, que ens ha facilitat aquests plafons que formen part d'una exposició més gran, a la Generalitat de Catalunya, que amb la restauració d'aquest estandard, la Diputació de Barcelona, que tenim demanada, que no concedida, perquè no s'ha determinat, però tenim demanada una subvenció important, i que el dia que va venir la presidenta, aquí vam estar parlant amb ella, sembla que hi ha bones perspectives. I com no, a l'Ajuntament de la Pobla, per les facilitats que ens han donat, sobretot a l'anomenada Esther Torinyan, que s'ha pres això com una cosa seva i... Un centenari no es fa cap dia. Bé, bueno, però ens agraïu l'interès que hi heu posat tots i inclús l'altre dia enganxant un metge de barquí. Moltes gràcies. També agraïu la presència del fill del mestre Montaner. Moltes gràcies per l'assistència i a la directora nostra actual. Bé, la pretensió de l'exposició és una mostra històrica d'una entitat centenària, des dels primers pioners del 1918 fins avui dia. Gràcies a la perseverància de l'Isidre, l'Isidre Sorroca, que s'ha currat aquesta exposició, parlant així en plata, i veieu que tota l'exposició, una mica, no cal ni que te l'expliquin. Vas llegint les fotos, vas llegint els peus de foto tan documentats, i et dona una idea de el que va estar i el que és la Coral La Lira, el que representa aquesta entitat o poble. També vol ser aquesta exposició un reconeixement a tots els cantaires i tota la gent que ha passat per la coral,
en un moment o altre de la seva vida, sigui els més antics o els més moderns, deixant, aportant el seu granet de sorra per tirar endavant una tasca cultural com aquesta de primer ordre. I no sentim l'exposició... Bé, l'exposició bàsicament són dues parts, la part antiga, fins al... abans de la guerra, des de la Fundació, i fins al 1971, i la part nova, des del 88 fins avui en dia, el 88 que va començar a Urbani Castilla, fins avui en dia. Últim panell després dels directors, aquest està per un puí. Està per un puí, però és el més important. I és el que hem de fer a continuació d'ara. No ens podem quedar a l'any 18, sinó que hem de continuar. I com diem amb la cantata que s'ha preparat aquest any, amb l'última peça de la cantata, fem 100 anys, tot just el primer pas. Bé, moltes gràcies. Molt bé.